quan els moros se'n venien per tornar els esclaus d'Alger, del vostre tron no sortia del morellum un fester. És, com sabeu tots, el que estava aquí aquesta nit, el començament d'una de tantes estrofes, tal vegada més cantades, per generacions de gent de Gat de Pere, entonant el seu himne de l'esperança que ens convoca en aquestes completes que demostren una altra vegada que no decreix l'esperit que ens reuneix en la festa de l'any més plena de sentiment i veneració a la nostra estimada Verge. Tots els moros que venien per dur-nos esclaus, maldament s'intervenció de la Verge fent aparèixer l'espasboira que, segons la llegenda, va evitar l'atracament de l'enemic, ho feia imaginant el grapat de capdeverins que habitaven aquest recinte del castell i les contemplava apinyats, assustats i fent gavella. Sempre he volgut creure, perquè m'encanta aquesta espècie d'al·legoria, que de qualque manera podria haver sorgit d'un fet com aquest el que ens denominin amb el gentilici de gavellins. I, per tant, persones unides i agermanades per una causa comú, i en el cas d'aquells primers habitants, defensant el castell i ja més tard, en el transcorre del temps, en defensa de Cap de Pere i de tot el nostre. El fet físic de pujar caminant a la capella, arribar sentint els alens forts als pulmons, trobar-se després l'imatge embarassada i veure la feminitat que traspua, tot plegat m'ha produït sempre una profunda emoció. Pot ser per la identificació amb ella com a mare i com a esposa, però també hi ha l'aspecte del seu significat, del seu simbolisme, de l'esperança. L'esperança és una de les virtuts que més ens ajuda a sostenir-nos, a fer-nos confiar que el dia a dia pot ser millor, però també que ens fa pensar en un futur per nosaltres i pels nostres fills plens de joia i ventura. Cada vegada que puig a aquesta capella no puc manco que pensar en l'estrofa del cant de l'himne Cap de Pere. Com poble d'arrels fondes que germanat avança, pujam amb fe i coratge a la costa del castell. La nostra mare ens obri de sedes d'esperança quan pel camí dels avis ressona un cant novell. Sí, el camí d'aquests avantpassats, els nostres avis, que coneixen bé el lloc on sempre ens han dit que es va trobar la imatge de la Verge de l'Esperança, la talla que es venera a la parròquia, l'autèntica, a la petita cova que es troba als baixos del molí d'en Dama, fora d'aquest recinte i a prop del portalet. És un detall important de la història religiosa del nostre poble, pràcticament oblidat i del qual s'ha parlat en escasses ocasions i que a mi sempre m'ha cridat l'atenció i em fa pensar, cada cop que he de pujar al castell, que els responsables de narrar o escriure la nostra història han ignorat la importància que per l'aspecte religiós de la festa té aquest emplaçament on es va trobar la Mare de Déu. Qui vos parla era un nin quan jugant tot sol i també en companys trescava per aquestes contrades, cap a una petita soll que el meu pare tenia just vora la porta del rei en Jaume, que abans estava tapiada. Allà de fora, ell cremava els espurguins que li sobraven de fer les granadetes de palma, feina a la qual es dedicava. Vull dir que la meva vida, que ja compta amb 73 anys, ha estat lligada a aquesta muntanya del castell des de la... La nostra columna vertebral és el castell i la seva guardiana, la Mare de Déu de l'Esperança. Aquest sentiment ens acompanya al llarg de la nostra vida. Els gavellins acudim a la capella a demanar ajuda a la Verge quan tenim un problema de salut, personal o familiar, i després pugem a portar-li flors
on s'entregli un ciri per donar les gràcies. Crec que els gavellins, seguint tenint temor i font la verge, igual que els nostres avantpassats. La nostra festa és un punt de trobada pels infants que amb els seus jocs i somriures mos il·luminen. Pels adolescents que volen descobrir qui són i cap a on volen anar. Pels joves que amb esforç intenten tirar endavant un camí compartit amb la família. Pels adults i la gent gran que des de la seva experiència són conscients de que en ells es concentra l'ahir, l'avui i el demà i són l'equilibri entre generacions que acumulen en el temps viscut un mirall d'esperança. Esperança d'un poble valent, sense por, sense prejudicis, emocionat i amb il·lusió. Un poble amb esperança, que és la que fa possible els miracles. Els meus germans i jo tenim la sort d'haver crescut en quatre mares. Na Bàrbara Rigus, la tia Maria, la tia Francisca i aquesta mare que tenim tots en comú, la Verge de l'Esperança. Aquesta mare del castell que des d'aquí dalt mos contempla i té cura dels seus fills, malgrat molts tenen aquesta mare espiritual una mica oblidada. Malgrat molts la tinguin oblidada, sempre que tenen un de nou o un problema de qualsevol tipus, acudeixen a pregar i ella sempre compassiva mos escolta a tots i mos conhorta en la seva bondat i senzillesa. Aquesta mare espiritual no entén de fronteres, de regionalitats, de països, ni de races ni d'edats. Baix de la seva capa i el seu abric hi cabem tots. Ara, tots els que som aquí, tenim la tasca de fer que els nouvinguts, els joves i els no tan joves del nostre poble, aprenguin a estimar-la i a sentir-la seva, a sentir-se identificats amb ella, amb la capella i amb el castell, ja que són en aquest poble nostre el vincle que mos arrela a la terra i on som i a la gent que ens envolta. No poden permetre que la boira que envia cap al mar per evitar el desembarc serraí es converteixi ara en una espessa boira que enterbolesqui els nostres cors, els nostres ulls i els nostres sentiments. Des de petita vaig tenir el sentiment que la Verge i el castell formessin part de la nostra família. Per això s'havia de respectar, estimar, inculcar la part de l'herència que jo havia rebut. Jo no venc a la novena només per devoció. Això ho puc fer qualsevol dia, sinó per respectar la tradició del nostre poble. Una de les coses que demanaria el clero, patronat i autoritats, és que caminin junts, en la manera de conservar-les millor. Del contrari, es divideix la gent i tot es perd. També demanaria als pares que inculquin els fills i els joves que l'esperança és una arma per lluitar dins la vida. No sentin que de fer-ho són menys homes i més antics. Es tracta d'aferrar-nos a les nostres arrels que tenim aquí dalt, enganxats en aquesta àncora que la Verge té als seus peus, que en el moment difícil que tot tenim, ella ens ajuda a seguir endavant i recobrant il·lusió i l'esperança en el demà. Aquí pugem en les penes, en les alegries i també donar gràcies, que d'això darrer sempre hi ha un motiu. Jo n'he tingut molt dins la vida, sobretot per la fe que m'han inculcat els meus pares, que avui és molt difícil fer-ho. Jo sense ella no hagués pogut actuar com ho he fet en totes les mancances que he tingut durant la meva vida. Aquí dalt també dono gràcies per la família, els amics que han estat al meu costat en tot moment i per lo meravellós que pujar aquí dalt. Quan arribo el cor s'eixample. En contemplar aquells meravellosos paisatges de tots els endrets, bona gent, no vespenyem més, passant pinya com a bons gavellins per defensar-ho i donar-ho a les futures generacions i als que ens han precedit, donar-los gràcies per l'allegat deixat i un record per ells dins del nostre esforç.
Verge de l'Esperança, acolliu vell del vostre mantell protector al poble de Capdepera, a tots els gabellins, el de sempre i el nouvingut, perquè junts, sense exclusions, per motiu de religió, cultura o raça, donen pas a una societat més justa i solidària. Dau la salut als malalts, feina digna en el que no en tenen, obriu horitzons d'esperança a la joventut i a l'entorn d'un món que sembla enfollit per la intolerància, l'odi i la violència, hi ha una senyora amb mà ferma i segura per camí de germanor, pau i benestar. Molts d'anys. Com sabeu, vaig néixer a Capdepera, Vila-roja. Per tant, som gabellina d'arrel i me sent molt orgullosa de ser-ho. Som part d'aquest poble que ha duit i ha obert molts de camins dins la nostra vida. Els meus pares m'inculcaren la devoció a la Mare de Déu, les completes, l'ofici, sempre he estat lligada a la Festa de l'Esperança. Som membre de la cofreria i de l'obreria. També estic dins el grup Aires Gabellins. I record quan tenia uns 12 anys, una de les primeres vegades que vaig ballar ball de bot va ser dins aquest recinte. L'Esperança no només és una festa religiosa, sinó que té arrels reivindicatives com a poble, que el castell i l'Esperança no es poden separar. Mos hi sentim identificats. Lluitem perquè no es perdin les nostres tradicions. Quan entro a la capella i veig la Mare de Déu, m'entra una satisfacció i una tranquil·litat interior que no puc explicar. Vull pregar per la gent d'aquest poble, que tinguem unió i respecte, perquè avui en dia tothom va accelerar i moltes vegades tan sol no sabem qui tenim de veïnats. No puc entendre Capdepera sense el castell i l'Esperança, com tampoc podria entendre Cala Rajada sense el seu moll de pescadors i la Mare de Déu del Carme. Cada vegada que surt a Capdepera per viatjar a fora, m'encomana l'Esperança perquè mos guardi de tot perill. Però quan torna a arribar, ja sigui per la carretera de Son Cervera, quan surt del túnel i el primer que veus és el castell, o si venc per Artar a Sant Andreu de la Creu Vella, que també el primer que veig és el castell, li don gràcies a la Mare de Déu per haver-nos protegit. Hem de fer tots un esforç perquè la festa de la Mare de Déu de l'Esperança sigui sempre un crit d'esperança, pau i unió de tots els gabellins en aquest lloc que és patrimoni del poble de Capdepera. Per això, Mare de Déu de l'Esperança, vos demanam que no falti cap casa el necessari per viure dignament, que els nostres fills tinguin feina, que els nostres camps i paisatges siguin un mirall en els quals els nostres pagesos vegin recompensats els seus esforços. Que els nostres pescadors, en estendre les xarxes, ho facin practicant la pesca sostenible i siguin recompensats en totes les pesqueres. Que els nostres governants tinguin seny perquè l'interès general sempre estigui per damunt dels interessos particulars. Que el nostre rector tingui fortalesa per aplicar la nova línia marcada pel Papa Francesc. Que regni la pau i el món en el món i en el nostre poble. Mare de Déu de l'Esperança, donau-nos força per afrontar totes les situacions que ens deparen el nou temps que venen i que tots els gabellins quedin emparats per el teu mantell en aquest temps de pandèmia. Feim l'esforç de pujar al castell. Entram a la capella. Ens asseim davant la verge, en un recinte on reina el silenci, i sentim com s'apodera de nosaltres una pau interior. El la miram embarassada, preocupada perquè ha de tenir un fill, i tampoc el seu futur sembla gaire clar.
reflexionant i veiem que també la Mare de Déu tenia problemes, que els va tenir tota la vida, cosa que la fa més propera i mos podem identificar amb ella. Però quan davallem del castell, si la nostra actitud ha estat de cercar aquesta pau interior, sembla que els problemes ja no són tan grans. Veiem les coses d'una altra manera, més assossegada i tranquil·la, han recuperat l'esperança. Jo entenc d'esperança, i crec que el meu poble també. No és una confiança cega en el futur, sense fonament, sinó que la convicció que tenim motius i eines per tirar endavant. Crec que encara que molts no comparteixin aquella fe de què parlava i que jo vaig sentir créixer dins meu, a casa dels meus pares i a la meva padrina Margalida, això no ha de ser cap problema perquè entre tots empenyem un problema de poble en comú. Des de la consciència de quines són les nostres arrels. De que nostre, en sortint al carrer, el primer que veig és el castell. I nosaltres, la muntanya, que entre elles, la muntanya del castell i la muntanya dels Molins, és allà on els atlots del carrer de la mà anàvem a jugar sempre. I els nostres pares no passaven pena, perquè si se feia fosca, amb un crit, tots sentíem i m'anàvem a que nostre. Llavors, també, quan arribava el desembre, els nostres pares anaven a la muntanya a cercar faes. Les assecaven en el forn i feien manar petits com en torxes. I el dissabte de Nadal, quan començava a fer fosca, les pegàvem foc i cantant a l'Eloi pujàvem en el castell pel caminot per allà on ara hi ha l'escala. Era un caminot de cabra. Passàvem per davant el portalot, davallàvem per l'usinar i una vegada cap a casa nostra. Això fèiem un parell de voltes. Així mos entreteníem els al·lots el dissabte de Nadal. Que mon pare també era molt catòlic. Tenien dues germanes fadrines i una casada. El fill petit de la casada era en Vicent Crua, que quasi tots el coneixíeu. Era un poc més gran que jo. La seva mare mos enviava misses diumenges i per saber si hi havíem anat, mos demanava qui havia fet el sermó i nosaltres, per por de no endevinar, anàvem a missa. Les dues germanes fadrines de mon mare, de mon pare, eren molt beates i la més jove era la meva padrineta i era la que sempre me manava en el castell a la novena. I fora d'hora, me conta, vaig agafar una gran devoció a la mare nostra. Me'n recordo una vegada que a casa nostra me compraren amb un gran esforç un abric nou i m'arribava en els peus. I jo vaig començar a mirar-me allò i no m'agradava. Vaig partir cap al carrer de la mà per munt, cap al castell. Quan vaig a ser allà on hi ha l'escala, ara era un caminat de cabres. Vaig tornar enrere cap a casa nostra i el me va anar a llevar. Perquè hi poso una onda més vell perquè no m'agradava allò que m'arribaven els peus. Sempre he estat devota a la Mare Déu de l'Esperança i he intentat transmetre aquesta fe i devoció a la meva família. Ella m'ha donat la pau i la tranquil·litat que en molts moments he necessitat. I ara, amb més de 80 anys, amb un grup de companyeres, encara s'agosco pujant cada diumenge a fer una visita a la meva verge. Hivern i estiu, plogui, nevi o tinguem una onada de calor. Arribem, seim i junt mirant-la, amb ella trob el consol i la força que em dona per seguir aquest camí. Vos vull dir que Cap de Pere és el meu poble, el castell el nostre temple i l'esperança, la meva estimada verge que em dona la fe, que necessit que mai i que mai m'abandona. Hola, bon vespre a tots.
Sol Martí Adoberen, més conegut per Tino. Va néixer a Cap de Pere, en el carrer Cervantes número 9, vull més i, si visites el castell per pregar a la Mare Déu de l'Esperança, on mo mare enduia a dins els seus braços, entrava a la capella, encenia una espelma i resava. D'aquesta manera ens va transmetre la gran devoció a la Verge de l'Esperança. Des d'aleshores avui se podrien comptar per centes les vegades que he pujat per demanar favors i ajuda, gairebé les m'ha concedits a tots. A tots vosaltres, poble de Cap de Pere, teniu en jo un amic generós i noble i disposat per qualsevol ajuda i disponibilitat. Que la Mare de Déu de l'Esperança ens ajudi a tots i que aquesta i que se trobi prest la cura en aquesta pesta.